Jaume Lladó, sortint de la discoteca que dirigeix el passeig marítim de Palma quan aquest establiment va ser escorcollat. Uns dies després, Lladó ha estat detingut aquest matí per mort de les investigacions sobre la presumpta trama corrupta d'empresaris i policies a les ordres de Bartomeu Cursac. Cursac és el propietari de la discoteca Titos, objecte de l'escorcoll de la policia. Al llarg del dia han detingut el seu número 2 a la discoteca. Bon vespre no ha estat, però, l'única persona de l'entorn de Cursac arrestada avui. En les darreres hores, un policia local de Palma i tres treballadors del seu grup empresarial han estat traslladats a la prefectura de la Policia Nacional. Són els darrers moviments d'una investigació que començava fa mesos sota la direcció del jutge Manuel Penalba i que va culminar dia 3 de març amb l'ingrés a la presó de Cursac i la seva mà dreta, Bartomeu Esbert. I la de la mort natural és la principal hipòtesi amb la qual treballa la policia per esclarir el cas del cadàver trobat a Iora Baixa a Maó. La policia científica treballa en la identificació de l'esquelet d'un alemany de 57 anys que es va trobar ahir a uns metres de la via de ronda de Maó. S'espera també l'informe del metge forense. S'especula que podria dur mort un any. Bankia es fusionarà amb Banc Mare Nostrum, en el qual s'integra Sa Nostra. El Fons de Reestructuració Bancària considera que l'operació permetrà recuperar més de pressa les ajudes públiques que reberen les dues entitats. El Consell d'Eivissa i la Confraria de Pescadors demanen al govern que declari l'illot de Tagomago reserva marina. És la segona vegada que ho demanen, la primera es va fer l'any 2015 sense èxit. Consideren, a més, que si ja s'hi han declarat altres indrets de l'arxipèlag, l'illot eivissenc ha de ser el següent. La participació a les eleccions a Holanda per renovar el Parlament ha pujat 7 punts. Aquests comicis s'han celebrat sota l'amenaça d'una victòria de l'extrema dreta de Geert Wilders front als liberals del primer ministre Mark Rutte. Fa pocs minuts han tancat els col·legis electorals. I ben aviat es podrà gaudir d'una experiència tecnològica pionera a les Illes. Una nova aplicació mòbil explicarà la història i l'obra de 20 poetes illencs. Actors reconeguts, com Rodo Gené, recitaran poemes d'autors com Joan Alcover, Blai Bonet, Antònia Vicenç, Pons Pons o Marià Villan Gómez. Es podria començar a descarregar el dia del llibre. Buida que buida, sa filòsofa.